Cavalaria. Cavalaria, aquí al Piemonte. Fíjense aquella montaña grande allí de la esquerra. Aquí hay un llac. Sí, és un llac. En aquesta zona, això és el Piemont. Està un gran quilòmetre que tenim. Avui és un dia una mica tapadot, però bueno, funciona puta mare. Allà dins els Alps està molt més tapat tot. La intenció és, ara hem fet el primer tram, aquí al davant ja el despegui, i després fer tota la vessant aquesta que hi ha cap allà. Tota aquesta vessant fins al llac aquí. Bueno, llacs n'hi ha molts. Arribant aquí al despegui, està allà dalt, està vessant, no hi ha, que diguem, la situació tèrmica almenys. Travessant la vall per enganxar-me amb aquesta vessant llarguíssima que hi ha fins al llac. Allí davant hi ha els parapets que no la marcaran. Això un dia dolentot, que no és gaire bo. Tinc sort que al davant han trincat allà i han anat avançant-se per aquí, o sigui que... Ahorita píllate aquí. Havíem d'anar per aquesta serra, però se mos ha quedat al sotador. Mira que és d'allà també, obrint-se també. Tot ple de llaquets, això és una... Ai, cap allà, que estan pujant tots bé.
dos bèsties aquí de les xolites s'han fotut a dins el núvol. Bueno, ja està quasi mig... Bueno, ploient no, però cau cosetes. Passo de fotre'm a dins el núvol. Ara m'havia quedat baix aquí. Però bueno, he trobat una termilleta salvadora. Sembla que arribar a l'aterratge serà relativament fàcil, si no la perdo, ja vaig ben en cua. Aquí el terra està molt baixet, això ja està a 200 metres. Pobles per tot arreu, allí hi ha una urbanització a plena muntanya, aquí a la vessant, que sembla un monestir d'aquells grecs. Aquí hi ha un parapet superbaix, està girant igual que Montes, fill de puta. He tornat a pujar, m'havia quedat més baix que la vessant. Sí, sí, el tio està remuntant. Remuntant i més ràpid que jo. Aquest està de superbaix i ha remuntat a la tèrmica molt més ràpid que jo. Cadira i costa bastant de fotre's a dins del de més bé. És la Nearbeards Beaver, però... N'hi ha dos, una lleugera i una més pesada. Té un sistema com l'Exocet per aguantar les cames, que això és de puta mare. I una altra cosa molt bona és el preu. Aquí baix Ivrea. Guapo això d'Ivrea. Des de dalt, almenys. Aquesta vall que entre cap dins me sembla que és la vall d'Aosta. A Suïssa te cobren 36 euros per la vinyeta per tot l'any. I aquí 36 euros per pujar fins al Mont Blanc. Aquesta muntanya aquí davant, el muntanyot aquest és cap a l'àrea.